De vegades la vida és com un joc de l'oca, on has de retrocedir a la casella de sortida i començar de nou. Aquesta història tracta sobre la vida d'una persona com tu i com jo, la Montse. La Montse va emigrar d'un petit poble de l'interior a la capital, Barcelona, per poder estudiar allò que li agradava, turisme. Al cap de ben poc va trobar una feina en què se sentia a gust i realitzada. La Montse i l'Oriol es van conèixer un dia a la sortida de la feina. Es veia que estaven fets l'un per l'altre. Es van casar i van firmar una hipoteca per comprar una casa. Després va venir el cotxe. Al cap d'un temps, la Montse i l'Oriol van tenir un fill. Però l'any següent va començar la crisi i les coses van canviar per tota la família. La Montse va perdre la feina i va caure en una depressió. Quan la Montse va deixar de cobrar l'atur, van deixar de pagar la hipoteca i tenien por de perdre el pis. Van haver de vendre el cotxe. El sou de l'Oriol i l'ajuda de la família no van ser prou per tirar endavant i es van quedar pràcticament al carrer. La seva relació també se'n va veure afectada. La Montse va haver de començar des de zero. La Montse no veia cap sortida. Va decidir anar a la parròquia perquè Càritas l'ajudés. A Càritas la van acollir i li van donar suport emocional. Va estar anant a un grup de suport que la va ajudar a recuperar l'autoestima. La sort de la Montse estava començant a canviar. En paral·lel, la van ajudar econòmicament i la van assessorar per renegociar la hipoteca. Gràcies a tot aquest suport, la Montse va recuperar a poc la confiança en ella mateixa i al cap d'un any va trobar una nova feina com a administrativa. Aviat, la Montse va estar envoltada de gent disposada a ajudar-la i a donar-li afecte. Gent que va fer que la Montse se sentís una persona especial, algú disposat a lluitar per tirar endavant. Gràcies a l'acompanyament de la gent de Càritas, però sobretot per la seva fortalesa i esperança, la Montse se'n va sortir. Ara, la Montse i l'Oriol s'han retrobat i s'han donat una segona oportunitat. Tenen una vida nova, diferent de la que tenien abans. Caiguis on caiguis, hi serem.